Doncs moltes gràcies i moltes gràcies també, Laura, per la introducció. És tot un repte, és tot un plaer, en primer lloc, estar aquí aquesta tarda amb tots i totes per poder compartir i debatre sobre el gran repte que tenim per davant, que és l'aprenibilitat. Moltíssimes gràcies per la introducció. Sempre és, com molt afalagador, sentir un altre parlar d'un mateix, de tot el que sembla que hem fet. També et fa sentir més gran, perquè dius, Déu-n'hi-do la de coses que hem fet ja. Però bàsicament sí que m'agradaria que tenim aquesta agenda així compacta, amb aquests 45-50 minuts, que després, amb la mida del possible, també m'agradaria mirar si tindríem l'opció de generar una mica de debat o d'intentar resoldre algun tipus de dubte que poguéssim tenir al respecte, perquè sobretot el meu bagatge és una combinació, i el que vull compartir amb vosaltres avui és una combinació de la intersecció de tres territoris que crec que estan d'alguna manera marcant el ritme de moltes de les coses que ens estan passant com a societat. Jo parlaré molt sovint de l'economia digital, perquè de fet és el meu àmbit, malgrat que parlar d'economia digital ja és quelcom de redundant. Parlem de l'economia i prou, que ja ha esdevingut prou digital. Recordem que un Amazon té 30 i pico d'anys, etcètera, etcètera. I de vegades posar aquests adjectius de digital sembla com que d'alguna manera estem minimitzant l'impacte d'una economia que ja ha deixat de ser el que era i ara ha esdevingut quelcom diferent. Sí. I aquesta combinació, aquesta intersecció que us comentava, per mi és la intersecció entre tres moments molt importants que estan canviant el futur. Per una banda, el futur de la tecnologia, per una banda, el futur de l'economia i per una altra banda, el futur del treball. Quan aquestes tres coses interseccionen i d'alguna manera es troben en aquest punt, és el moment potser de no preocupar-se tant per saber si tenim o no tenim les respostes, però molt més al contrari, ser capaços d'esdevenir potencials preguntadors i identificadors de les preguntes que cal fer-se. Aleshores, si us sembla, anem a compartir pantalla. Aviseu-me, sisplau, si podeu veure la meva pantalla. Es veu perfecte, Dionís. Perfecte. Doncs, bàsicament, intentaré parlar i ho faré amb una mica de rapidesa, agilitat. Sé que aquesta sessió espero que tingui l'interès, estic convençut que sí que ho té. Sé per experiència com a docent que l'horari de les 4 de la tarda, 4 i, doncs, té aquella cosa que estem entre la sobretaula i mirar aviam com ens estonem l'agenda del que queda de dia, però ho intentarem que sigui el més dinàmic possible. Jo ja veieu que estic aquí amb el meu cafè, per tal de que no ens falti energia. Però bàsicament us he començat parlant de futurs, però m'agradaria més aviat mirar de posar-nos d'acord sobre on estem avui dia. I un resum per entendre el present i per què això que us estic explicant considero que és d'absoluta rellevància. I el primer que m'agradaria fer és intentar entendre realment que estem d'acord amb què és el que volem dir amb el present. I jo crec que, començant per el coneixement més antic, com podria ser el de la filosofia, doncs tenim aquí dos filòsofs, com Mauro i Babel, que ens deien una cosa molt interessant i ens deien: senyors, senyores, estem en un lloc, estem en un indret que està a mig camí entre allò que hem deixat enrere i que ja no existeix, i allà cap on ens estem dirigint, però encara no hem arribat. I jo crec que aquesta és una metàfora bastant, bastant evocadora de quina és la situació actual. I m'agrada molt la imatge del funambulista. Perquè si us fixeu, seria molt arriscat intentar que el funambulista anés enrere. Crec que fer passes enrere posaria potser en integritat de fins i tot la seva vida, això ho assumim perfectament, amb la qual cosa estem en un punt en el que anar cap enrere o desitjar, potser tenir aquell dol de que el passat potser va ser un lloc més agradat o més assolellat, no ens aportarà gaire gran cosa. I pel contrari, malgrat que el funambulista tingui molt clar que el devenir, el futur, és allà on hi hem d'anar-hi, tampoc semblaria gaire prudent que apretés a córrer en direcció amb aquest futur. I aquesta situació jo crec que ens representa molt a tots i totes. Estem en un moment on cada passa que fem ha de ser una passa mesurada, ha de ser una decisió que hem de prendre de manera acurada. Però no estem sols. El fet que el funambulista estigui aquí pot estar aquí, pot continuar avançant, perquè sobretot hi compta amb dos grans recursos i dues eines que tots nosaltres
també tenim i també posseïm i que podem posar al servei de la nostra empleabilitat. Un es veu, i és molt evident, i és part de la metàfora, i és aquesta barra transversal, aquesta barra que li permet estar en equilibri, és una metàfora d'una eina molt important, que és precisament la nostra capacitat d'aprendre. No hi ha eina més poderosa per tal de poder transicionar entre un passat que ens està deixant enrere i un futur que s'està guanyant pas a una velocitat absolutament desmesurada. Hi ha un altre recurs i una altra eina que no és visible, és més aviat invisible, i que complementa la capacitat d'aprendre, que és la nostra expertesa, és la nostra seniority, és la nostra experiència, allò que nosaltres hem fet. Perquè aquest funambulista no és la primera vegada que fa això, ni és la primera vegada que s'enfronta amb aquest repte. I d'alguna manera, això vindria a esdevenir la metàfora d'on ens hi trobem avui dia, especialment des de la perspectiva de professionals. I crec que és important entendre que estem en una era sense precedents. Estem en un moment on s'hi estan, d'alguna manera, simultanejant una revolució tecnològica amb una velocitat absolutament esfereïdora, una revolució econòmica que s'està fent lloc també a passes agigantades i després, molt important, amb una revolució ecològica. De vegades, el dia a dia, el confinament, la feina, les coses més del dia a dia no ens permeten fer potser una pausa en el present i amb la suficient consciència com per tal que puguem assumir que estem en un moment que mai hi havíem estat com a espècie, com a societat. Estem atravessant un moment, un temps que ha esdevingut extremadament complex pels éssers humans, per totes les societats i de manera simultània per tots els humans amb tots els indrets del món. Això li hem dit 2021 i m'agradaria que no ho perdéssim de vista perquè, malgrat que sempre tenim aquesta inèrcia de mirar cap endavant i de tirar cap endavant, no podem oblidar que estem en un moment on mirar enrere per determinar què és el que podem trobar i que ens permeti adaptar-nos o sobreviure millor en aquest entorn, probablement no hi trobarem les respostes adients perquè mai ens havíem trobat en aquesta situació. Faré una repassada molt ràpidament de què és el que volem dir amb cadascuna d'aquestes revolucions i per entendre que, evident, que a més he triat molt bé les paraules i he triat molt bé els mots i quan dic revolució, no dic canvi, no estic fent servir un altre substantiu, parlo efectivament de revolució i que avui dia amb la revolució ecològica, no sé si som plenament conscients. La revolució ecològica s'ha manifestat sobretot doncs, amb aquesta pandèmia, amb aquestes mascaretes i amb aquest canvi absolut de ritmes de vida i d'hàbits que teníem més que interioritzats, però hi ha alguna cosa que nosaltres des de la transformació digital hem viscut en més d'una ocasió i hem viscut aquestes converses de sabeu què? Això que té a veure amb la transformació digital, jo us dic una cosa, no té res a veure amb nosaltres perquè no ens afectarà. I mentrestant la transformació digital arriba amb aquesta velocitat i amb aquesta contundència, com aquesta bola de destrucció dels edificis, no? Aquesta bola d'enderrocar que està a punt de tirar avall tot l'edifici. Això ha passat des de la pandèmia. I a la revolució ecològica m'agradaria i també fer una mica, faré algunes petites introduccions de temàtiques minidigitals, no us espanteu, coses molt, molt, molt d'estar per casa. Però bàsicament, si apliquem primers o basics bàsics del Big Data a la revolució ecològica, ens trobarem en coses molt rellevants. Això que veieu en aquest quadre blau són aquells brots de virus zoonòtics que van passar durant el segle XX, durant el segle passat. Tots aquests puntets, que ja us he fet jo el recompte, no patiu, que ens dona 6 puntets en 100 anys, perquè us ho he marcat aquí. Com sabeu, la Covid-19 és un virus zoonòtic. És un virus que ha saltat d'una espècie animal a l'espècie humana i ha esdevingut capaç d'adaptar-s'hi, sobreviure i infectar, que és la manera com sobreviuen els virus. És a dir, no és la primera vegada que ens enfrontem amb un virus de caire zoonòtic. Alguns d'ells ja han esdevingut pandèmic. De fet, el N7, el 1981, l'Organització Mundial de la Salut ja determina la primera pandèmia d'origen zoonòtica, que és la sida, la qual continua sense vacuna i que fins avui dia doncs, ha matat milions de persones en tot el planeta. Què és el que passa? Doncs, sobretot pareu-li atenció al quadre que ve a continuació. Hem passat de 6 virus o 6 brots zoonòtics a nivell mundial reconeguts per l'Organització Mundial de la Salut a un total de 22 brots zoonòtics en 20 anys.
Bàsicament, en tot el que portem del segle XX, que estem al 2022, vol dir que bàsicament tenim una mitja d'un virus, d'un brot reconegut, identificat en algun indret del món per l'Organització Mundial de la Salut, un brot que podem anomenar de tipus zoonòtic. I també recordar que la Covid-19 no és un virus zoonòtic nou. De fet, el nom científic és SARS-2, perquè la SARS ja va ser un brot zoonòtic que ja ens va afectar en el seu moment, procedent també del sud-est asiàtic. Amb la qual cosa, si en 100 anys hem passat a 6, perdó, si en 100 anys només teníem 6 i en 22 anys som capaços d'haver provocat un a l'any, i hi ha una alta predictibilitat, segons la Big Data més senzilla, que ens ve a dir que aquesta ha sigut la primera pandèmia d'una era, una dècada o unes dècades que recordarem com pandèmiques i on hi haurem de conviure doncs, amb nous brots que determinaran i ens posaran d'alguna forma en entredit la forma com tenim d'entendre la societat o de guanyar-nos la vida. Sempre que parlem d'economia i economia digital, nosaltres els diem als nostres alumnes que les corbes exponencials són els grans indicadors d'èxit i el problema és que la revolució ecològica, la pandèmia i la manera que com a espècie hem decidit ocupar aquest planeta també s'està manifestant de forma exponencial. És exponencial l'augment de la temperatura a nivell global i de la CO2, és també exponencial el nivell de creixement del nivell del mar i és també exponencial la destrucció de la biodiversitat, especialment accelerada i esdevenint tremendament exponencial durant els últims 20 anys, és a dir, el que portem de segle XXI. Aquesta exponencialitat ens ha de recordar coses. Aquesta curva exponencial gairebé perfecta és finals de març del 2020, quan l'estat espanyol va determinar el confinament i l'estat d'alarma per la Covid-19. Com veieu, també és una curva exponencial absolutament perfecta. Aquesta revolució ecològica que ens indica i ens recorda que ha arribat d'alguna manera per quedar-se, sí o sí conviurà, doncs molt probablement amb una altra revolució, que és una revolució tecnològica. Jo que hi fa molts anys que m'hi dedico, quan vam començar a parlar de l'impacte de la revolució tecnològica a l'economia, doncs bàsicament parlàvem d'internet i prou. I bàsicament amb un resum d'un únic concepte, d'una única tecnologia, podíem resoldre tots els reptes que se'ns hi podien plantejar. I ara, com podeu veure, per exemple, només el total de tecnologies amb un ritme de maduresa més o menys acceptable, que, per exemple, una consultora com Gartner té identificada, doncs, bàsicament, si feu un recompte, estem més a prop de la cinquantena que d'una altra cosa. És a dir, que quan parlem de la revolució tecnològica hem de parlar d'un seguit de tecnologies diferents que ens estan, d'alguna manera, condicionant la nostra activitat, que estan mutant, hibridant-se o veient-se reemplaçades i substituïdes per altres més novedoses. D'altra banda, aquesta combinació de revolució tecnològica i revolució ecològica, podeu recordar perfectament quan ens van confinar a tots i, de sobte, l'única opció que teníem per guanyar-nos la vida i continuar treballant i sent productius amb les empreses era quedar-nos a casa i connectar-nos en remot, cosa que encara avui dia continuem fent i que ens té a totes i tots avui connectats d'aquesta mateixa manera. Però és evident que la combinació d'aquestes dues coses s'ha de traduir en una revolució econòmica i en un impacte econòmic. Es parla de la inflació, es parlen de diferents problemes que podríem tenir a nivell econòmic en breu, precisament com a conseqüència d'una nova era econòmica. Dit això, des de l'arribada d'internet el 2010 ja es parla amb total claredat d'una revolució que és la quarta revolució industrial. El World Economic Forum en el 2010 a la ciutat suïssa de Davos ja ens deien, senyors, no s'enredin, no s'emboliquin, no facin les coses complicades, perquè el que està passant des de l'arribada d'internet a tot el món no és que les coses estiguin canviant o l'economia s'estigui digitalitzant, és que estem a la quarta revolució industrial. I ara que més o menys crec que hem assolit una mica l'objectiu que jo m'havia plantejat, i era que posar-nos a totes i tots més o menys en el mateix punt de partida de què és el que entenem pel present, deixeu-me convidar-vos a un ràpid viatge pel passat per entendre d'alguna manera quines són les reflexions que hauríem de prendre avui en dia. Partint d'aquesta base, de la quarta revolució industrial, això és d'haver quarta perquè precisament ja teníem una primera, una segona i una tercera revolució industrial prèviament. Totes les revolucions industrials s'han caracteritzat perquè hi havia un disruptor tecnològic que canviava de manera substancial la producció, l'economia i la forma, per tant, de guanyar-nos la vida. La primera revolució industrial va tenir el vapor, la segona va tenir l'electricitat, la tercera els sistemes de la informació i del coneixement, les TIC,
i ara estem amb la quarta revolució industrial, que és una hibridació de diferents, tecnologies. M'agradaria, no obstant, que li dediquéssim una miqueta de temps a la que probablement ha sigut la revolució industrial més rellevant i que ha configurat moltes de les coses i de les societats, entre elles la catalana i l'espanyola, on hi estem avui en dia. L'arribada de la segona revolució industrial va passar en un moment del període posterior a les grans guerres mundials, quan aquest planeta estava i el món sencer estava absolutament necessitat de tot, des d'aliments fins a sabates i des de pintallavis fins a roba. I el que van identificar amb la tercera revolució industrial era quina era, gràcies a l'arribada de l'electricitat, com podíem començar a produir d'una forma massiva i barata. I aquí teníem un problema, i és que el problema principal era que veníem d'un model on teníem un artesà, és a dir, teníem un senyor que si havia de fabricar una taula, doncs anava al bosc, tallava la fusta, la posava al ruc i al carro, i tornava, i ell la tallava, la treballava, feia la taula i la portava al mercat per vendre-la. Això no era eficient i el que va provocar va ser l'estandardització de la producció del treball, l'evolució de la qual, per exemple, podrien ser les descripcions dels perfils de LinkedIn que totes i tots tenim posats al nostre perfil. Quan jo dic que soc director de màrqueting A, quan jo dic que soc experta en comunicació A, el que estic és posant-me un mot i una definició tremendament específica i concreta. No recordem, no oblidem ni perdem de vista aquest context de període posterior a les grans guerres, perquè estàvem en unes societats que estaven molt acostumades amb aquesta gran militarització, no? I amb aquesta jerarquia tan potent. I això el que feia, doncs, era que d'alguna manera ens havíem d'acostumar o semblava que estava ben vist el que les jerarquies dins de l'organització tinguessin una figura molt marcada, que era la persona que havia de prendre totes les decisions, que li podeu dir director general, li podeu dir CEO, li podeu dir president o li podeu dir l'amo, per entendre'ns que era la persona que estava al capdavant de l'organització, no? I aquest estàndard amb la militarització, generalment, com podeu recordar i com podeu veure la foto, generalment eren senyors, malgrat que continuen sent senyors, i eren senyors que estaven en aquella cultura que deia aquelles coses com el que quiera un amigo que se compre un perro y yo les agradecería que vinieran llorados de casa, o le pago para que trabaje y no para que piense, señor Guzmán. Altrament, fixeu-vos com les arquitectures construeixen realitats i de la mateixa manera que un entorn militaritzat tenia una marina, una infanteria o una aviació, les empreses de tot el món es compartimentaven creant barreres entre si on els departaments de finances on s'ha vist que haguessin de parlar amb els de recursos humans i els de màrqueting on s'ha vist que haguessin de parlar amb els departaments comercials. Qui vulgui parlar un amb l'altre ja sap per on ha de passar. Ha de passar pel senyor de l'esquerra, que és qui controla tota la informació, perquè la informació és poder i el poder es gestiona de manera individualitzada i intencionada. Potser, a més d'aquesta jerarquització i departamentació de les empreses, per mi una de les pitjors conseqüències va ser que un sistema de producció en massa va doblegar un sistema educatiu per tal que el sistema educatiu també pogués formar en massa. D'aquesta manera, els llocs de treball es convertien en llocs de treball absolutament reemplaçables. El dia que jo necessiti un financer que parli alemany amb experiència en automoció, sé perfectament què és el que haig de fer i on l'haig d'anar a buscar. I això, malgrat que no ho sembli, doncs ha tingut conseqüències. La manera d'aprendre està absolutament vinculada a les necessitats marcades per l'economia i no a l'inrevés. I això ens fa pensar que, per exemple, si jo em poso com a exemple el Dionís Guzmán fa una feina molt especialitzada, per exemple, està molt especialitzada aquesta ponència, i això passa, entre d'altres coses, perquè jo hi tinc una expertesa que he pogut acumular al llarg del temps perquè ho he fet de manera repetitiva. No és el primer cop que jo faig aquesta sessió, però, cuidado, per jo poder fer aquesta sessió d'una manera que jo considero adient, he hagut d'incorporar dades al meu coneixement. I això ho he fet aprenent, certificant-me, estudiant, fent un màster. I aquestes tres coses són els tres grans blocs que, d'alguna forma, m'han construït la meva identitat professional. Però no és l'única, perquè si jo comparo això amb la manera com el Dionís ha après en el passat per esdevenir el que és el present, doncs el Dionís, no sé vosaltres, després m'agradarà sentir-vos, però de ben petit m'havien animat a que jo m'especialitzés només en una cosa. Tu vols ser fotògraf com el tiet o t'agrada més la salut com la mama?
Pues no sé, avui vull ser domador de lleons i demà podré ser astronauta, però hem viscut en societats on estava com hi havia com una certa pressió que ens portava a aquesta especialització. Tots hem après amb exercicis repetitius, hem après amb redaccions, hem après amb dictat sorpresa, hem après sortint a la pissarra o hem après a la natura recollint fòssils. Però bàsicament era sempre fent el mateix. I a més, això és un tema molt rellevant, hem après o s'incentivava que aprenéssim de memòria. De fet, molts dels el gran element de mesura estandarditzat de del coeficient intel·lectual, el IQ, que es fa servir per molts processos de selecció, es basa sobretot en el poder o li dona molta importància a la nostra capacitat de memorització. Capacitat de memorització que no té res a veure amb la memòria, per exemple, de qualsevol dispositiu, bé sigui l'ordinador amb el qual esteu seguint aquesta sessió o fins i tot potser el mòbil amb el qual ara teniu posat en silenci i no esteu contestant al WhatsApp, perquè ja em direu, amb 49 anys, el ante bajo cabe con contra de desde en entre hacia hasta para por según sin sobre y tras, coses que jo em vaig aprendre de memòria, doncs encara m'hi pregunto si realment em feien falta. I també estàvem en estructures educatives on estava ben vist que s'havia de ser obedient perquè que la teva mare t'anés a buscar el despatx del director doncs era potser la millor cosa que et podia passar quan tens 10 anys i vas a un col·le. El problema avui dia és que ja tenim algú que li agrada moltíssim el treball especialitzat, el treball repetitiu, que li agrada recopilar dades, que és molt obedient i que, a més, doncs, afortunadament, per segons qui, doncs, ni cobra ni descansa. I això doncs, li podeu dir com vulgueu. Upsa, perdó. Coses del Zoom, però aquí havia de sortir un robotet on el que volia era convidar-vos a reflexionar que probablement una tecnologia, un algoritme, una intel·ligència artificial molt fàcilment podria estar donant resposta a aquesta forma de construir la nostra identitat professional on l'aprenentatge hi juga un rol molt, molt i molt important. Perquè el que sí que podem identificar i els que portem molt de temps intentant entendre aquestes forces canviants de l'economia, com som els que ens hi hem dedicat els últims anys a tota l'economia digital, és que sí que hem identificat una cosa que sabem absolutament amb tota la certesa que romandrà constant. I això és el canvi. El canvi constant ha esdevingut l'única constant. Aleshores, malauradament, això és quelcom molt fàcil de dir, però no és tan fàcil de gestionar. I, de fet, molts dels problemes que tenim avui dia estan relacionats precisament amb la nostra capacitat de gestionar el canvi. I aquí us diré un parell de coses que aviam si poden donar una mica de tranquil·litat. La primera és, per si us serveix, per tranquil·litat de totes i tots, no patiu si no us agrada el canvi, perquè els éssers humans som neofòbics, és a dir, no ens agrada el canvi. El nostre cervell reptilià, el nostre hipotàlam, no està preparat ni saber gens amb el canvi, canvis grans i canvis constants. I si no, feu memòria, si heu tingut canalla i heu intentat mai donar-li una papilla de fruites, que li encanten generalment els nens, i potser un nen amb 11 mesos, aquell dia que precisament la taronja està una miqueta, només una miqueta, un palet més àcida que la del dia anterior, doncs potser el nen en qüestió ens fa ganyotes i escarafalls i no li agrada la papilla. És que potser la papilla no està bé, no està bona, hi ha alguna cosa que no... No, no, no li agrada perquè és diferent. És a dir, que ja això ho tenim marcat molt al nostre cervell des d'una edat ben temprana. Després hi ha un altre problema, i és que a més de ser neofòbics, hem de tenir en compte un altre factor quan parlem del canvi, que és la cultura. Amb tots aquests anys que jo porto intentant acompanyar empreses del segle XX a que esdevinguin empreses exitoses del segle XXI, moltes de les meves fallides i moltes d'aquelles experiències que no han tingut èxit, no us penseu que estaven vinculades perquè aquelles empreses no tinguessin pressupost, no tinguessin diners, no tinguessin la tecnologia o no tinguessin el personal adequat. El problema sempre, sempre era un problema de persones. Aleshores, quan parlem de persones i quan parlem de cultura, els que estem en digital o els que ens dediquem a la consultoria, o aquí a ISDI com a mínim, jo vaig acabar aprenent molt d'antropologia, perquè ja sabeu que l'antropologia és potser aquella branca que ens pot permetre entendre millor les societats i els éssers humans.
I per què us dic això? Perquè un gran antropòleg que us recomano i us deixaré aquí el link per si voleu investigar, és un antropòleg holandès d'un poblet molt petit del sud d'Holanda que es diu Hofstede. Aquest senyor Hofstede el que ens va dir és: senyors, no us hi feu embolics perquè les empreses no tenen cultura. Moltes vegades hem sentit a dir: no és que la cultura d'aquesta empresa és molt oberta, no és que la cultura d'aquella empresa és molt tancada, no és que la cultura d'aquesta empresa no és gaire compatible amb el canvi. El que ens diu el Hofstede és: les empreses no tenen cultura. Les empreses el que tenen són treballadors, són persones, i aquestes persones, amb els seus valors i els seus principis, els seus propòsits i els seus objectius, són els que li atorguen cultura a l'empresa on hi treballen, i no al revés. Aleshores, Hofstede va fer un experiment i va dir: mira, jo que soc d'un poblet al sud d'Holanda, si jo, per exemple, amb un company de la primària ens hi fem socis i començo a fabricar bicicletes, i el veí de dalt, que va a un altre col·le però té la mateixa edat, s'associa amb un altre company per fer una fàbrica, potser, no ho sé, de sabons, doncs, òbviament, estarem fabricant bicicletes i sabons que no tenen res a veure, però probablement la cultura de les empreses sigui molt semblant. Per què? Doncs perquè compartim la mateixa llengua, el mateix dialecte, la mateixa cultura, la mateixa gastronomia, el mateix folklore, les mateixes creences, que probablement seran relativament una mica diferents de les d'Amsterdam al nord, similars més o menys a les que puguin estar a Alemanya i que probablement difereixin moltíssim de les del sud d'Europa, com Itàlia o com Espanya. I sobre aquells conceptes de l'antropologia, el que va fer Hofstede és que s'ho va endur, aquells conceptes, per mirar d'investigar o d'estudiar o d'entendre com la cultura de cada societat determina com de receptius podem ser per gestionar el canvi. Perquè gestionar el canvi és quelcom absolutament cultural. Aleshores, Hofstede va arribar amb un seguit de conceptes, que són aquests que teniu entès. Té versions molt més complexes, però aquesta jo crec que ja ens hi serveix per fer l'exercici d'avui, i que si les llegim estan en anglès, disculpeu-me, encara el català no el té dominat el senyor Hofstede, però si les llegim d'esquerra a dreta, el que hi trobareu és que tenim distància amb el poder, individualisme, masculinitat, aversió al canvi, orientació al llarg termini i la indulgència. A mi m'agradaria, sisplau, que hi paréssiu atenció a la d'aversió al canvi. Aversió al canvi m'agrada molt perquè aversió, ens diu el diccionari que aversió és una fòbia profunda, no? Aleshores, aquesta aversió al canvi, que us he pintat amb diferents colors, cada color és un país, i m'agradaria, si algú viatjat, per exemple, s'anima a intentar esbrinar a quin país pertany aquest 86 d'aversió al canvi. Al Japó. Al Japó. Algú més? No, gràcies, però no és al Japó. Us ho vaig a compartir. Perdoneu, ups. Ho tindreu al link que hi ha a sota. Aquest 86 equival a Espanya. El 46 és Estats Units, el 46 és el Regne Unit i el 35 és Estats Units. Només he agafat tres països, però aquest 86 d'Espanya ja ens d'alguna manera posa en evidència que algunes coses cal tenir-les molt presents quan parlem de cultura i quan parlem de canvi a les organitzacions, perquè Hofstede ens recorda que per construir una cultura que es manifesta de maneres diferents, entre d'altres, tenint un 86% d'aversió al canvi, és quelcom que pot portar segles per tal que esdevingui una realitat. Hofstede ens diu i ens recorda que si mirem les rondalles, el cançoner, les frases fetes, les dites de les iaies, hi trobarem precisament aquelles manifestacions més autèntiques d'aquelles cultures o d'aquells valors que denoten la societat, no? I ell deia que li havia sorprès molt que hi hagués una dita castellana, que després ja veurem que també té l'equivalent en català, que per ell és l'arma de destrucció massiva més increïble de qualsevol iniciativa de canvi que havia vist a la seva vida. I és aquella frase espanyola que està la primera vegada recollida en escrit de finals del segle VIII i que podeu acabar amb mi si la recordeu, que és: más vale lo malo conocido que lo bueno por conocer. Por conocer. Exacte. És a dir, el més val boig conegut que savi per conèixer. Amb la qual cosa, cuidado en entrar en un comitè de direcció, en una organització, en uns recursos humans i dir: el canvi passa per adoptar una cultura que sigui una cultura oberta al canvi.
perquè la gent no canvia i costa molt, i les organitzacions no gaire. I això, a forma de resum, és tal com que m'agradaria que us emportéssiu, que genèticament, com a éssers humans, no ens agrada el canvi, i d'altra banda, culturalment, no estem a la regió del planeta, diguem-ne, més ben preparada culturalment per afrontar el canvi. És a dir, estem en un territori on el canvi s'ha de gestionar molt probablement d'una altra manera. El canvi és inevitable. Créixer gràcies al canvi és quelcom que esdevé opcional. I això per mi és important que ho recordem perquè té a veure amb l'actitud de cada qual. Per mi és una manera de resumir-ho. El canvi no es pot evitar, però sí que es pot gestionar. D'acord? Us deixo aquí un petit gif, una mica així simpàtic i divertit. I és que aquesta noia que està moníssima aquí sobre aquest roc a la platja, potser aquesta noia no és la primera vegada que va al mar o que va a la platja. I a la platja hi ha quelcom que no canvia mai, i és que sempre hi ha onades. I generalment el mar, malgrat tot, doncs és bastant constant. I després d'una onada, generalment, si tot va bé, hi ve una altra, i una altra, i una altra. El mar depèn molt de la situació climatològica i és fàcil que tu arribis a un dia i el mar estigui fantàstic i amb una miqueta de vent el mar doncs, no ho estigui pas tant. Però aleshores, això vol dir que d'alguna manera la nostra relació amb el canvi, perquè fixeu-vos que d'alguna manera aquesta noia està mirant aquesta onada que se l'emporta endavant com amb una mirada de reprovació. És a dir, vigila perquè estàs a punt de fer-me malbé i d'espatllar-me la foto. I jo he vingut aquí a fer-me una foto. En canvi, si mirem la imatge de la dreta, el que estem veient és una cosa totalment diferent. Estem veient una actitud vers el canvi absolutament diferent. Estem veient algú que precisament està encantat de que darrere el mar hi hagi una onada i darrere una altra i darrere una altra, entenent que cadascuna d'aquestes onades podria suposar una opció per canviar. Però fixeu-vos detingudament, perquè aquest noi que està fent surf, té un parell de coses, té un parell d'eines que novament amb la imatge del funambulista probablement recordeu. La primera és una eina, és un què bastant evident, i és que té una taula de surf. Però jo us pregunto una cosa, si el Dionís agafa una taula de surf i se'n va al Prat o se'n va a Llançà o se'n va a l'Escala, penseu que el Dionís podrà fer surf i podrà fer aquestes cabrioles que fa aquest noi? No, perquè no és suficient tenir una eina, sinó que l'eina més important, la que no veiem, és l'aprenentatge. És a dir, aquest noi ha après a fer surf. I això és el que determina la nostra actitud vers el canvi. Podem tenir una actitud de resistència al canvi o podem tenir una actitud de benvinguda i adaptació al canvi. Per gestionar això, jo us pregunto si us sona una mica com hem arribat fins aquí. I aquí és, d'aquesta manera és com s'han comportat les economies i les empreses de pràcticament tot el que pugueu tenir a casa a dia d'avui. És a dir, si jo fa 50, els senyors de Danone fa 50 o 60 anys van determinar que posant-hi uns ferments amb una mica de llet i tirant-hi una miqueta de colorant i de fruitetes, doncs tenien una cosa que es deia iogurt, que a més pasteuritzat doncs, els hi permetria tenir-ho a la nevera i compartir i conservar un seguit d'aliments, de característiques i de propietats. El que això va fer és que durant totes les empreses tinguessin després un període de creixement i després el que anomenem és aquesta maseta de l'escalabilitat. És a dir, durant 50 anys moltes organitzacions no van veure ni van viure absolutament cap canvi. Si fem la broma de la tecnologia, potser en 40 anys algú passava de la màquina d'escriure a la màquina d'escriure elèctrica, un dia va arribar una cosa que li van dir tèlex, més endavant va arribar una altra cosa que li van acabar dir fax, i el que no estaven preparats era perquè arribessin totes les coses que van arribar després. I aquí les organitzacions es podien prendre llicències, es podien prendre el gran luxe de, per exemple, fer plans a 10 anys vista, a 20 anys vista. Us imagineu ara que nosaltres, amb aquesta situació actual, féssim plans a 3 anys vista, a un any vista? Quina serà la propera onada, el proper Omicron 2? Quina serà la propera variant? Quina serà, continuarà la sequera i continuarem tenint la sequera més? Quins impactes tindrà en les nostres reserves d'aigua? Podrem plantejar? Estem en un temps de molta, molta incertesa. El problema d'aquesta corba de l'escalabilitat que caracteritza moltes de les empreses que empleen milions de persones a tot el món, i especialment en aquest país, és que tenen un mirall molt directe amb la manera en com ens hem format les empreses, perdó, els professionals. Hem fet alguna carrera a la universitat, després potser ens hem especialitzat en algun màster, hem començat amb aquest màster fent potser alguna substitució, fent alguna beca, algun com a becari en algun lloc,
si aquella beca funciona, potser ens hi podem quedar allà i que sigui la nostra primera feina. Si ho fem prou bé, potser ens ascendran i ens podrem quedar allà i ens posaran en un nou rol i deixaré de ser l'assistent de per ser el director de... bueno, doncs potser arriba un moment en què convé fer el salt a la competència perquè em pagaran més i millor i després, quan jo considero que ja sóc un senyor com cal, doncs em faig un PDD o em faig un màster en una d'aquestes superescoles de negoci i potser si hi ha un dia amb el que el tema de la transformació digital m'inquieta molt, doncs potser decideixo anar i dir aviam si em poden ajudar. Però el que veieu és com aquesta corba també durant els professionals, o per molts professionals de les últimes dècades, el que s'hi han trobat amb l'arribada de la transformació digital és amb aquesta vall, on potser des de la carrera i algun màster al llarg de la vida laboral, doncs generalment no se li donava moltíssima prioritat al tema de la formació o al tema de la formació constant i continuada. Ara el problema és que si combinem aquestes dues coses, aquesta gràfica no se sosté. Aquesta gràfica és insostenible al ritme al que ara mateix s'estan movent els grans factors o els grans actors de l'economia tal com la coneixem, que és aquesta interacció amb tot aquest seguit de tecnologies. Generalment, quan presento això, la gent s'espera tornar a veure aquella gràfica exponencial, no? On parlàvem de com l'exponencialitat està canviant-ho tot. Jo crec que tant de bo, perquè això seria quelcom més fàcil de gestionar des de la perspectiva del canvi que el que compartiré amb vosaltres, que bàsicament és això. El que tindrem no seran corbes d'escalabilitat on podem preguntar-nos ara, com deia la Mafalda, quan acabarà esto, que pare en el mundo, que me bajo, sinó que gairebé cada 3-4 anys el que tindrem és alguna d'aquestes corbes que veieu aquí, cadascuna de les quals vindrà protagonitzada per una tecnologia que tindrà prou poder com per determinar un canvi significatiu a l'economia de les empreses. Serà la intel·ligència artificial, serà el Big Data, o serà el blockchain, o serà qualsevol de les tecnologies que nosaltres hi podem determinar, o l'Internet de les coses, etcètera, etcètera, etcètera. L'única manera com podem gestionar i com podem d'alguna forma tenir èxit amb la gestió de tots aquests nous canvis passa per entrenar la nostra capacitat d'aprendre. I això com es fa? Que és la gran pregunta. Doncs aquí m'agrada fer un símil amb un producte digital, però que és un producte que jo crec que tots coneixem prou bé, que és Windows. Quan jo li pregunto als meus alumnes cada quan pensen que s'actualitza Windows, el nostre cervell i la nostra forma d'aprendre del segle XX doncs sempre busca una resposta en forma de número o de data o de percentatge. Un cop cada 3 setmanes, el primer divendres de cada mes. No, el que fa Windows és que s'actualitza cada vegada, cada cop que és necessari. Hi ha molts ordinadors que estan corrent sobre Windows a tot el món i quan aquelles màquines detecten doncs, que els usuaris estan passant de compartir més fotos a compartir més vídeos o que cada cop l'utilitzen més menys per treballar i cada cop més per veure sèries de televisió a Netflix, aleshores, amb aquella informació, Windows aprèn i determina quins són els canvis que ha d'incorporar per tal de poder donar als seus clients una versió millorada d'ell mateix. I això és el que jo animo a fer a tots els professionals amb els que tinc l'ocasió de parlar. Estem molt atents als canvis que s'estan produint per mirar quins d'aquells canvis, si tenim la intencionalitat i l'estratègia suficient per incorporar-los i esdevenir i assegurar-nos de que això pot jugar amb el nostre favor, estarem jugant a guanyar. Si ens esperem que això sigui quelcom que està absolutament interioritzat i estès i acceptat a qualsevol nivell, doncs per quan arribem aquí ens farà absolutament jugar a empatar. Bàsicament, m'agrada molt un concepte que passa per aquest d'aquí, que és convidar a tothom tota la vida a estar en un format o en un mode de beta permanent. La beta permanent el que ens ve a dir és un producte en beta en tecnologia és un producte que encara no està llest per ser comercialitzat. Està bastant avançat, però encara li falten algunes petites modificacions, alguns petits ajustos, de manera que pugui ser doncs, la versió perfecta amb la qual podem competir al mercat. Jo el que animo a tothom que pot seguir alguna de les meves sessions i que té l'oportunitat de passar per ISDI o interactuar amb qualsevol altra manera és mai doneu per sentat que ja esteu
complets, que ja esteu en alfa al 100%, que ja esteu absolutament, que ja sabeu absolutament tot, sinó que el que hem d'estar és molt atents a què és allò que no sé i què és el que, sabent-ho, podria tenir un impacte positiu diferencial dins de la meva empleabilitat. És a dir, una mica el resum del punt on estem és aquest. Hem d'acceptar que som professionals del segle XX i intentar adaptar-nos per tal d'esdevenir professionals exitosos del segle XXI. Però ja veieu que la cultura d'on venim, dels països on estem, genèticament, la manera com hem après, la manera com ens han educat, la manera com hem crescut professionalment, ve d'una inèrcia de 50, 60, 70 anys amb el qual la velocitat del canvi ens està, d'alguna manera, sacsejant d'una forma molt rotunda tots aquests principis sobre els quals hem construït la nostra empleabilitat. Estudiéssiu el que vareu estudiar quan ho vareu estudiar, cap dels vostres professors no teníeu el senyor Vilabert, professor, que venia a parlar-vos de com gestionar crisis pandèmico-econòmiques en conceptes de superpoblació. No, no vam, ningú ens va ensenyar com podíem gestionar els reptes d'aquesta combinació de triple revolució econòmica, ecològica i tecnològica. No estàvem preparats, no sabíem com gestionar-ho. El que no podem fer ara és pretendre que això és quelcom que passarà ràpid, perquè el que passaran seran coses noves per les quals no estem preparats. I el problema d'esperar-nos a que les coses noves siguin, deixin de ser noves, és aquella fantasia de ser reactius. És a dir, quan ens arribi ja m'ho trobaré. Bàsicament el que jo vull és animar-vos a que esdevingueu proactius. I aquí la pregunta és, aleshores, dit això, què és el que hi ha del futur? És a dir, com podem gestionar el futur? El futur per mi és un territori bastant fèrtil i bastant rentable. De fet, hi ha personatges per mi molt, molt reconeguts que feien molt bé això d'anar al futur a rentabilitzar coses. Per mi l'Steve Jobs era una de les seves principals virtuts. Jo crec que tots els que estem aquí recordem perfectament el que era un Walkman. Recordeu perfectament el que era un Walkman, oi que sí? Aquella cosa on posaves una cinta de casset i tenies aquells auriculars per sortir a córrer al carrer i eres doncs la persona més moderna de la ciutat. Doncs en algun moment amb el Steve Jobs li van donar aquests Walkman i els van dir: Steve, per què no fas un petit salt cap al futur i ens dius si aquesta forma de sentir música avui al present no podria fer un salt cap endavant i servir-se d'una altra manera. I aleshores l'Steve Jobs no va tornar del futur només amb un dispositiu que va ser l'iPod. Va tornar amb un sistema de consum de música on els usuaris no hi tenien cap dubte en posar les seves dades de les seves targes de crèdit per tal de comprar música. Per primera vegada no només teníem un dispositiu, sinó que teníem un ecosistema de consum de música. Li van donar un telèfon i li van dir: mira, aquí tinc una BlackBerry, aquí tinc un Nokia 2210, per què no fas un tal salt entre el futur i em dius què és el que has vist? I aleshores, entre d'altres coses, l'Steve Jobs va tornar amb un iPhone, va tornar amb un mòbil on la part més important no era la connexió a la veu, sinó la connexió a les dades, i on, a més, va crear tot un ecosistema econòmic mai vist, que era el de les aplicacions. El mateix va fer amb un rellotge, va tornar amb l'iWatch, amb la qual cosa el que us vull dir és que hem d'estar atents a que en una situació d'incertesa tant i de volatilitat tan gran com la que està determinant el nostre present ha esdevingut més futurible que mai. I això té diferents lectures quan parlem des de l'aprenentatge i des de l'aprenibilitat. I és, entre altres coses, que la transformació digital provoca que el coneixement caduqui ràpidament. Aquí tenim unes dades del diari del País que diuen que alguns estudis constaten que al conjunt de l'economia el 80% de les habilitats que seran requerides en aquella ocupació concreta són diferents de les que teníem fa només una dècada. És a dir, que allò que ens feia empleable ara fa només 10 anys no és cap garantia de garantir la nostra empleabilitat els propers 10 anys. Per què? Perquè la transformació digital fa que el coneixement actual que ja existeix caduqui i tingui una gran obsolescència, amb la qual cosa la seva vida útil es veu reduïda. És molt important diferenciar que no és el mateix aprendre una cosa que saber una cosa.
Per què? Perquè el coneixement, el saber, és quelcom que ja existeix. Aleshores, jo puc aprendre el coneixement, però també és molt important entendre la meva capacitat d'aprendre per fins i tot ser capaç d'identificar coneixement que encara no existeix. Per què? Perquè entre d'altres coses, una cosa és aprendre allò que tothom ja sap. El coneixement que ja existeix és un coneixement que ja està estandarditzat, que ja està recollit, que ja està en un llibre, que ja està en una Wikipedia, que ja està, no sé, al Codi Penal o a un recull de lleis. El problema de que el coneixement ja estigui, ja existeixi i ja estigui al present és que probablement sigui quelcom que es pugui automatitzar. És a dir, tot el coneixement que ja existeix és un coneixement que ja està creat per algú. Però quan ens movem en una situació on el futur esdevindrà tan proper amb el nostre dia a dia, necessitarem una mirada diferent. I la prioritat passa per aprendre allò que encara no se sap. Jo crec que hem tingut un gran exemple a nivell mundial, per exemple, amb la vacuna de la Covid. Quan tenim una pandèmia d'una malaltia que encara no coneixíem com era la Covid-19, sobtadament tot un seguit de think tanks, empreses, institucions i governs de tot el món van posar en marxa un procés de coconstrucció col·lectiva del coneixement i de l'aprenentatge, intercanviant diferents sistemes de saber a partir del qual, amb un temps rècord, es va poder construir quelcom que encara no existia, un coneixement que encara no teníem, com va ser la vacuna de la Covid. I el sistema de la vacuna, que ja sabeu que es movia d'una manera diferent, amb un format de retroviral, etc etc. Perquè moltes vegades la forma de gestionar o la forma d'entendre com ens hem de moure en el futur passa per fer una cosa similar a aquesta, és a dir, intentar mirar cap enrere amb l'esperança que allò que ens ha acompanyat en el passat serà allò que ens permeti tenir èxit en el futur. I aquesta imatge d'aquest nano que va conduint per aquí, aquest noi que va conduint per aquí, doncs si jo estic més pendent del que hi ha al retrovisor, de que, en canvi del que és el que hi ha per davant, de què és el que encara no ha passat, doncs probablement això acabi malament i acabi probablement amb un accident. Quin és el problema dels que ens hi dediquem al tema de l'educació? Doncs que moltes vegades veiem amb certa desesperació que s'insisteix encara des de les institucions en transmetre només el coneixement que ja existeix. El ante bajo cabe con contra, o els rius de Catalunya, o les comarques, o les capitals de l'Àfrica Occidental, que està molt bé, però hauríem potser d'intentar esbrinar de quina manera podem cultivar les capacitats que ens permetin crear coneixement nou. I aquelles capacitats jo crec que les tenim més o menys establertes i reconegudes. Alguns experts de l'àmbit d'aquesta economia digital, com grans consultores, com per exemple McKinsey, si us fixeu en aquest quadrant dels quatre quadrats, el dalt de la dreta, són aquelles que consideren habilitats importants i en gran creixement. El codi de colors, quan jo els hi pregunto, escolta'm, per tenir èxit amb aquesta nova economia que ens ha d'arribar, digital i tecnificada, què és el que creus que es necessitarà? I la gent diu programar, coding, intel·ligència artificial, Python. Fixeu-vos que una de les coses més importants que es necessitarà amb el codi de colors, amb aquestes esferes grogues, la primera de totes és el lideratge, però sobretot el nostre propi lideratge, per saber on volem portar la nostra empleabilitat o on volem créixer com a professionals. Després tenim aquesta segona esfera d'aquí, que és la nostra capacitat de comunicació i negociació. I després aquesta d'aquí, que és la que ens parla de la capacitat de comunicació interpersonal i l'empatia. És a dir, fixeu-vos com aquestes tres que anomenem de tipus social i emocional seran alguna de les capacitats més importants. Això és el que moltes vegades durant aquella antiga economia hem determinat d'alguna forma com les soft skills, que probablement hi estigueu familiaritzats, no?, amb aquelles skills toves, no?, per diferenciar-les de les habilitats, d'aquelles que hem adquirit a canvi de diners, com per exemple la capacitat per parlar anglès. I fixeu-vos que hi ha un exercici molt senzill. Si jo us pregunto de l'1 al 10 com us hi valoraríeu quan jo parlo de project management o de com parleu en anglès, probablement no es costi gaire dir que de l'1 al 10 doncs potser tinc un 9. Però si us parlo de l'1 al 10, quina és la vostra capacitat d'autolideratge, de resiliència, de comunicació interpersonal, d'empatia? Probablement entengueu perfectament la meva pregunta, però no sigueu tan contundents a l'hora de respondre'm, perquè són habilitats que han estat sempre apartades d'allò que feia que un professional
tingués vàlua. I ara, en un entorn on molta de la nostra capacitat d'empleabilitat estarà relacionada d'alguna manera amb possibles factors de tipus tecnològic, allò que una màquina mai no podrà substituir, com la resiliència, la creativitat o la comunicació interpersonal, esdevindrà quelcom important i rellevant als processos de selecció dels professionals del futur o d'un futur bastant imminent. Us animo a que ompliu, si vosaltres considereu que teniu aquests skills, si ja els ubicaríeu a la mateixa manera, de la mateixa manera. I els senyors de McKinsey, aquestes grans consultores, també ens recorden que l'skill més important pels professionals d'aquesta nova època és el que anomenen la capacitat d'aprendre. Però l'aprendibilitat té una característica, i és que jo no vull que aprengueu a parlar, no sé, mandarí, cantonès o a cuinar amb baixa temperatura. Jo el que vull que aprengueu és allò on hi pugueu posar intencionalitat per tal que us faci ser com professionals més competents amb les vostres àrees d'expertesa. I per això necessitareu no només entendre el coneixement i adquirir el coneixement que ja existeix avui en dia, sinó també fer-vos les preguntes més rellevants per intentar entendre què del que està passant ara mateix podia acabar construint un coneixement que encara no existeix. No serà fàcil perquè, malauradament, venim d'un llegat econòmic que ens diu quelcom de diferent. Venim d'un llegat econòmic on les empreses estaven definides per funcionar com a màquines, no? Una empresa que funciona bé és una empresa que funciona com un rellotge. I això feia que moltes vegades les persones tinguessin un rol, doncs, bàsicament de recurs. És a dir, que estaven a mig camí entre la destructora de papers i la màquina de vending. Per això, des dels departaments de talent, ens van anomenar les persones recursos humans, perquè érem un recurs més. I molts dels CEOs i dels directius eren enginyers, perquè els enginyers són els senyors que s'encarreguen de que les màquines funcionin. O bé eren advocats, perquè un dels pitjors problemes que podies tenir és tenir problemes amb la llei, parlant de justícia. O bé eren financers, perquè un problema que cap empresa volia no solucionar o no tenir resposta podria ser amb un problema de tipus financer. És a dir, venim d'un llegat històric on d'alguna manera està posant sèries dificultats a que això sigui possible. Estem també en un moment de l'economia on es parla molt dels intangibles i entre tots els intangibles el més important és absolutament el coneixement. Com podeu veure aquí, les 500 empreses més importants de l'Standard & Poor's, de la borsa d'Estats Units, el 90% de les empreses més importants i amb més valor en aquella borsa, amb les seves accions i el seu valor empresarial, són empreses que estan vinculades sobretot amb intangibles, entre els quals el més important de tots és el coneixement. I el coneixement esdevé això, l'intangible més valuós. Aquí veieu com, per exemple, les economies més innovadores de tot el món el que tenen sobretot és la seva capacitat d'innovar, que és una capacitat directament relacionada amb la capacitat de crear coneixement que encara no existeix, una nova patent, una nova tecnologia, una nova màquina. I aquí teniu doncs, Alemanya, Corea del Sud, Singapur, Suïssa, etcètera, etcètera. De forma que tots els indicadors a nivell mundial ens estan indicant que aquesta és la direcció correcta. Una organització que aprèn és una organització que tindrà futur. Una organització que no vol aprendre, que vol ser resistent al canvi, doncs és una organització que tindrà molts problemes i molt seriosos per poder tenir èxit amb aquestes noves realitats que ens hi ha tocat viure. Cuidado perquè el coneixement, com us deia abans, el tenen les persones i no les empreses. És a dir, que fomentar la transmissió de coneixement ha esdevingut quelcom clau. Encara ens queda molt i molt per fer. Aquestes grans institucions que comentava la Laura al principi de la meva sessió quan em presentava, com el World Economic Forum o Brussel·les, ens diu, cuidado perquè el 85% de les feines del 2030 encara no han estat inventades i el 65% dels alumnes que estan estudiant quelcom avui treballaran fent feines que encara ni tan sols han estat inventades. I d'alguna manera el que ens agradaria és que comencéssim a pensar que podem o tenim les opcions de sortir d'aquesta zona de confort, aquí aquest cercle de color vermell, on ens en sentim més segurs. Ups, perdó. Aquesta, que és la zona de por, la fear zone, la zona on... Què és el que està passant? Què està passant amb la pandèmia? Tindrem una altra? Què està passant amb la tecnologia? Què està passant amb la intel·ligència artificial? Què vol dir això de blockchain? M'impactarà? No m'impactarà? En canvi, quan estem en aquesta zona, la zona d'aprenentatge, sempre estarem més a prop de la zona de creixement, que és
definitivament, potser el territori més recomanable per ubicar-nos. I el que passava quan intentaven tenir una foto o de com s'estan comportant els diferents factors que determinen la relació entre les empreses i el talent, ens trobem amb que el primer actor que arriba a escena sempre és la tecnologia. Sempre és la tecnologia. Jo me'n recordo quan tenia el meu primer iPhone, però a la meva empresa m'obligaven a fer servir la BlackBerry durant anys, perquè teníem un contracte amb la BlackBerry. O jo tenia amics que estaven vivint a l'estranger, però jo no podia fer servir Skype des del meu ordinador de la feina, perquè tenia problemes amb la gent del departament de tecnologia. O jo no podia enviar correus de Gmail, perquè estaven capats dins del meu departament de tecnologia. Després, què passa? Que som els professionals, som les persones els primers que arribem a veure que això és necessari. Som els professionals els primers que diem, escolta, perquè no puc fer servir Gmail, perquè no em deixes fer servir Dropbox, perquè no em deixes fer servir Skype. Aleshores, són les empreses les que diuen 3 anys després, ah, molt bé, Dionís, saps què? Doncs ara ja pots fer servir l'iPhone. Malauradament, al final, tenim el govern, la legislació, la regulació, i no vull que ningú s'enfadi, però aquests són els factors que arriben més tard. Ara ens hi posarem a regular, ara ens hi posarem a legislar alguns d'aquests aspectes. És a dir, que quan a la regulació es fa necessària, probablement la tecnologia fa temps que està, fa temps que ha canviat les dinàmiques dels professionals i fa temps que s'ha convertit en una prioritat amb les empreses. En el present, moltes empreses intenten que aquest buit que hi ha entre l'arribada de la tecnologia i les empreses se solucioni des de l'aprenentatge. I això es fa mitjançant dues tècniques que coneixeu, que és l'upskilling i el reskilling, és a dir, com puc canviar el meu talent perquè estigui més ben preparat per noves competències. El problema és que això és reactiu. En el moment en què feu un upskilling o un reskilling, ja esteu aprenent coneixement del present, és a dir, coneixement que ja existeix. Aleshores, on queda el coneixement que encara està per construir? Doncs jo animo a que siguin els professionals els que liderin la seva pròpia empleabilitat i que aquest buit que veuen entre l'arribada de la tecnologia i la seva empleabilitat, ells facin un pre-skilling. És a dir, de quina manera jo puc incorporar doncs, aquestes tendències que estan donant forma al futur al present, de manera que per quan esdevingui una realitat jo tingui la capacitat de diferenciar-me i distingir-me de la resta de possibles candidats. Quan mirem una mica què és el que està passant en el futur, el que veiem és, aquí, si us ensenyo aquesta gràfica, doncs potser no acabeu de veure ben bé què és el que hi ha, no? Veieu aquí una mica de soroll, veieu una gràfica que puja i baixa, tot en negre, i veieu aquí una petita fletxa i una línia. No us serviria per prendre decisions, però si faig la foto una miqueta més gran i podem veure la tendència, si això fos, per exemple, el valor d'una empresa, el que veuríem és que hi ha una tendència claríssima cap endavant. Això d'aquí, el que no veia abans i ara sí que m'hi veig, perquè precisament puc entendre algunes de les trajectòries i algunes de les manifestacions del passat que em podrien ajudar amb el present a prendre decisions de futur, és allò que jo anomeno el pre-skilling. Ja hi ha manifestacions de que la cultura, la forma de treballar canviarà. Heu sentit a parlar de la Great Resignation que està passant als Estats Units, on hi ha milions de treballadors que han deixat la seva feina, sobretot els que estan vinculats amb feines relacionades amb hostaleria o amb restauració. Però hi ha altres països, com per exemple el Regne Unit, on amb aquest estudi que ens diu que, per exemple, el 40% de la força global s'està plantejant deixar la feina perquè els obliguen a tornar a la feina i a la presencialitat després de la pandèmia i després d'haver descobert que hi ha una altra forma de ser empleable i que és compatible doncs, amb un ritme més pausat, amb poder estar més temps amb la meva família o dedicant-me potser a aquelles coses que a mi m'agraden més. I això està provocant un buit i està provocant una fractura que és bastant interessant per determinar què és el que podrà passar. Jo animo molt i encoratjo molt els professionals a que siguem responsables o esdevinguem responsables de la nostra empleabilitat, perquè ens han dit que això de l'èxit era un equilibri entre un bon salari i una bona feina. I en canvi, jo la gent més feliç que conec és la gent que té una bona feina, però té també temps com per dedicar-se al seu hobby o per continuar aprenent o per donar classes o per ser consultor o per tenir el seu propi negoci. Aleshores, per què la nostra empleabilitat ha d'estar marcada i condicionada amb un intercanvi, amb un únic empleador a canvi d'una nòmina? Són persones prou, les persones i els professionals són prou complexos i són capaços de fer moltes coses diferents com perquè només les haguem de concentrar
amb un càrrec que surt a LinkedIn a canvi de 8 hores de feina i una única i un salari. Això està directament relacionat també amb la nostra capacitat d'aprendre i amb el que està passant a tot el món. Perquè d'alguna manera ens havien dit que la forma de tenir èxit a les organitzacions era seguint les escales que ens havien marcat del progrés, mica en mica, graonet a graonet, i jo el que animo és, potser estem en un moment on tenim l'oportunitat de dur-nos nosaltres la nostra pròpia escala i posar-la allà i que ens serveixi per arribar tan alt o tan lluny com nosaltres vulguem i desitgem. 1971 ens recordava el David Bowie que el demà pertany a tots aquells que siguin capaços de sentir que està arribant. I em semblava una bona manera de recollir aquest convit, aquesta invitació a construir coneixement des del present, valorant el nostre passat, però sense perdre de vista què és el que està marcant l'arribada del nostre futur. Perdonareu per aquests 5 minuts de més. I ara, si voleu, doncs deixo de compartir i aquí amb l'ajut de la Marta doncs em dirà si tenim temps de fer algun tipus de pregunta, doncs serà un plaer. Si no, teniu aquí les meves dades de contacte i podem seguir les converses a la xarxa o com vulgueu. Gràcies, Dionís. Mira, tinc aquí un recull d'uns quants comentaris i alguna pregunta, ¿vale? Que bueno, tenim 5 minutets, així que dona temps a alguna pregunta. ¿Vale? Mira, et dic un parell de comentaris que estan bastant relacionats, que és a l'administració de justícia la frase més sentida, o sea, para no hacer cambios, és en este juzgado siempre se ha hecho de la misma forma. I un comentari que està bastant relacionat és a l'administració és complicat fer canvis, perquè la burocràcia, rigidesa i l'absència de flexibilitat limita totes les opcions. I per altra banda tenim aquí una pregunta que és com creus que podem intuir quines són les preguntes poderoses que necessitem fer-nos per saber què és el que ens cal aprendre? Jo he entès més aviat que la primera és una reflexió, la segona és una pregunta en tota regla. Jo, aquesta companya o company que ha elevat aquesta pregunta, m'hi sento molt identificat i jo he treballat molts anys en empreses on m'hi he fet un fart de sentir això sempre ho he fet així, això sempre ho he fet d'aquesta manera, caballo que galopa, senyor Guzmán, no se toca, i coses per l'estil. I d'alguna manera el que determina és que precisament la cultura del canvi és una cultura que ens portarà molt de temps construir-la o, malauradament, fins que no tenim un succeeix molt important com el que podria ser el confinament, doncs aquestes coses que semblen tan arrelades no poden canviar. Pot ser un desgast brutal intentar canviar aquestes dinàmiques. Malauradament, i no és la meva àrea d'expertesa, però generalment el que jo he après de les legislacions i de les regulacions és que d'alguna manera estan construïdes d'alguna manera inspirades o de vegades pensades per garantir el no canvi, no? De fet, per mi les lleis són un espectre de no canvi. Jo en la innovació digital estic fart de veure falses innovacions digitals on el que realment són salts de la legislació. Uber no és l'empresa més innovadora de transport de persones. S'han saltat la legislació per la qual no cal tenir una llicència de taxi i permet doncs, que unes persones, només pel fet de tenir un cotxe, puguin guanyar-se la vida movent persones d'un lloc a l'altre. No? O coses similars havia passat amb Airbnb. Quan trigarà la legislació a regular això, aquesta realitat, doncs probablement trigarem, perquè també té un, i sobretot crec que la legislació té una herència molt gran, i té un coneixement que està determinat en una legislació molt concreta, on fer qualsevol canvi i regular qualsevol llei doncs farà que sigui o fa que sigui molt, molt, molt difícil. La segona reflexió i pregunta que feia la companya o el company és, jo el convidaria a fer-se-les des de la intencionalitat. És a dir, si jo estic amb una feina molt concreta i si jo sóc expert, no sé, en temes immobiliaris, doncs intentaria, per exemple, mirar com aquestes forces de canvi, la tecnologia, canvis socials, etcètera, etcètera, estan construint o estan donant-li forma a possibles nous escenaris. Però també necessitarem fer-nos aquestes preguntes, és a dir, com serà el futur de...
com serà el futur de la justícia, com serà el futur de l'economia, com serà el futur, com serà el jutge del futur. És cert que arribarà blockchain i blockchain es convertirà en l'internet de la veritat i deixarem de tenir notaris perquè no els necessitarem? Serà la tecnologia capaç de reemplaçar aquesta veritat absoluta que ens dona el segell d'un senyor que es diu notari i que ens costa un ull de la cara, tot sigui dit? Però moltes gràcies per les preguntes, perquè denoten que heu estat molt atentes i molt atents i esteu fent preguntes molt rellevants. Gràcies, Dionís. I res, al xat hi ha bastants comentaris doncs, donant les gràcies per la teva ponència. Moltes gràcies. I res, si algú més vol fer algun últim comentari, mira, hi ha una pregunta justament ara. Potser sí. Ens hem de preguntar qui demana els canvis. Ens ho imposen? O és l'atracció intrínseca de l'home per tecné? Tecné és tecnologia, potser? Uh-huh. Jo crec que fins i tot presentar-lo com una pregunta dual és un exercici perillós de simplificació d'una cosa bastant complexa. Ens ho imposen? Aquesta economia que vivim digital és imposada? Tinc els meus dubtes. Ens imposen tenir Instagram, ens imposen tenir Facebook, ens imposen compartir, ens imposen tenir correu gratuït de Gmail. És gratuït Instagram, és gratuït Facebook, és gratuït el Gmail? Sí. Que moltes d'aquestes eines de l'economia digital nosaltres som el propi producte i aquest és el preu que estem pagant? Sí. Deixem de fer-la servir? És intencional? És un lloc per fer-nos les reflexions més importants. Jo crec que jo potser sóc un optimista digital i crec que una societat digital és una societat també més planera, on estem a la distància d'un clic amb altres països, amb altres cultures, on el coneixement està també a un clic de distància i crec que pot servir per construir societats millors. Però necessitem fer... I, novament, em deixareu fer servir un terme tecnològic, fer un reset. És a dir, haurem de fer control al suprimir i intentar que el nostre sistema operatiu que determina la societat amb la que vivim funcioni de manera diferent. Jo veig aquí a la Mari Carmen Castaño, que té la mà molt, molt polidament, molt educadament, aixecada. Això de fer molts zooms fa que tinguis com aquella visió ja perifèrica que detecta les mans aixecades, com que faig classe també online. Jo mateix ajudo la Marta i et convido, Mari Carmen, a que tu ens facis la pregunta. Jo volia, després d'escoltar-te molt, jo sóc una persona que sempre m'agrada molt aprendre i pateixo amb tristesa la frustració de que quan més saps, més veus que la teva organització no sigui a tu ritmo, saps? Sí. Però dit això, t'escoltava amb molta atenció perquè em dona la sensació que tornem al punt de... Tornem com a societat al punt de partida. És a dir, la nostra superespecialització, aquests aprenentatges que ens faran tan únics i tan valuosos per un lloc concret on podem aportar tant, al final a mi em dona la impressió que em torna a convertir en un artesà, és a dir, en una persona que té uns coneixements quasi en exclusiva perquè els he creat nous, perquè s'han format per la suma de molts altres aprenentatges, on potser hi ha la meva formació musical, teatral, legal, arquitectònica, etc. De manera que m'he convertit en un artesà, aquell senyor que va al bosc a tallar l'arbre i a fer la taula. Sí, aquesta és una mica la sensació que tinc després d'escoltar-te. Tornem al punt de partida. Doncs tornem amb una forma bastant romàntica d'entendre l'aprenentatge i molt més socràtica. Sí, els grans especialistes tindran problemes amb aquesta nova economia que ve molt marcada per la hiperespecialització. Els perfils híbrids, els perfils per mi davincians, si recordeu en Da Vinci, pintava, inventor, no? Podia fer la Gioconda, però també podia construir el primer aeromodel de la història. Aquests perfils híbrids seran molt rellevants perquè com més ampli sigui el teu ventall d'interessos, més preparada estaràs per tenir una visió perifèrica de d'on podrien estar venint els propers canvis que determinaran la teva ampliabilitat o allà on t'hi pots aportar valor a l'organització. Si jo només estic hiperespecialitzat només en un únic àmbit, tot el que estigui passant per aquí, o no ho veuré o no li posaré atenció perquè fins i tot no en sé de posar-li atenció. Però moltes gràcies, Mari Carmen, per la intervenció. I moltes gràcies a
Tecfe, a Laura, a la Marta, al Jesús, que no sé si està per aquí, per convidar-me. Ha sigut una gratíssima experiència. Molt grat, encantat d'estar aquí. Per aquí i encantat d'escoltar-te, Dionís. Molt bé. A vosaltres. Vale, gràcies, Dionís. De res. Doncs res, tanquem aquí la sessió i res, us recordo que el següent espai és el 16 de març, d'acord? I ja us podeu inscriure a través del portal d'inscripcions, d'acord? Així que moltes gràcies a tots i totes i que vagi molt bé. Gràcies, Dionís. Gràcies. Gràcies. Adéu.